Ja hem vist el que és una fletxa normal, però en el daco es poden formar dos tipus més de fletxes, sempre que tinguin almenys una fitxa fora de la zona pròpia. La fletxa major i la fletxa d'or. La fletxa major consta de 5 fitxes. El jugador que l'ha formada mata o captura la fitxa rival de la punta de la fletxa sempre que no estigui assegurada. Si l'ha capturada, s'hi col·loca un comodí i la punta de la fletxa es retira del tauler. La fletxa d'or està formada per les 7 fitxes d'un jugador. Qui aconsegueix formar una fletxa d'or guanya automàticament la partida.